El president de l'ANC, Jordi Sánchez, i el president d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, passaran avui la cinquena nit en presó preventiva acusats de sedició. A més dels cercles sobiranistes, altres agents socials qüestionen la mesura i els càrrecs. És el cas d'Amnistia Internacional. Entre altres coses perquè és un càrrec que té una definició molt àmplia en el Codi Penal i abarca comportaments, diguem, molt diferents, diguem, des de comportaments extremadament violents fins a comportaments de protesta, no? I aleshores és per això que nosaltres creiem que no és el delicte que se'ls ha d'imputar. Per tot plegat, Amnistia qualifica les detencions d'excessives i reclama la llibertat dels Jordis i la retirada dels càrrecs de sedició. L'anàlisi d'Amnistia coincideix amb la de la Comissió dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Granollers. Segons aquest col·lectiu, la interlocutòria de la jutge Lamela genera molts interrogants. Alguns, que únicament es basa en un informe de la Guàrdia Civil deixant de banda altres proves i testimonis i que no només obvia altres mesures cautelars, com personar-se periòdicament o una fiança, sinó que no argumenta per què els envia a presó. I després diu d'ocultar, alterar i destruir les proves. I per què proves? Però si les proves que estàs basant, precisament, les estàs explicant durant tot el fonament de dret tercer, o fonament jurídic tercer, m'ho estàs explicant i ens estàs dient que és per això, perquè l'han vist aquí, perquè han entrat aquí, han posat un megàfon aquí, a tal, tal, quines proves s'ha de destruir? No m'ho diu tampoc. Jo, després de llegir-me'l, no acabo d'entendre per què estan a la presó. Sí, entenc per què se'ls jutjarà, però és que això és una altra història. Quan se'ls hagi de jutjar, se'ls jutjarà. Si resulten culpables, innocents, això és una tasca dels advocats, fiscalia, etc. Però no és la raó per ficar-los a presó. No queda explicat. A més, la interlocutòria tampoc respon a la defensa quan qüestiona si es tracta d'un delicte de sedició o d'ordre públic. Si es confirmés el segon supòsit, l'Audiència Nacional no hauria pogut actuar contra Sánchez i Cuixart, perquè no seria l'òrgan competent, sinó un jutjat de primera instància de Catalunya.